Mirad, se me ocurren hasta casos puntuales. El tener un elemento patrimonial de este tipo incluso revaloriza culturalmente y a veces, entre comillas, económicamente, tu propia propiedad. Se conocen casos donde yo he tenido la suerte de trabajar, o la desgracia en ocasiones, de elementos patrimoniales que han sido convertidos en un elemento valorizado que repercute en beneficio propio del propietario. Por ejemplo, resulta que yo tengo una casa de labor protegida de época perteneciente a una alquería islámica del siglo XIII y le hago un proyecto constructivo de rehabilitación y la convierto en una casa rural. Esto está autorizado, no hay ningún problema. Siempre y cuando no coja la casa, la tire al suelo entera y la levante de hormigón. Ahí ya no queda nada de la alquería. Eso no va a ser autorizado por la propia consellería. ¿De acuerdo? Otro caso que me acuerdo, un molino harinero en Altea. Ha sido reconvertido y ha sido estructurado para visitas. ¿De acuerdo? O sea, hay un poco de todo en esta casuística tan particular. La única problemática, y esto ya sería entrar en otro debate, es que a nivel patrimonial solo existen subvenciones para rehabilitación y puesta en valor para elementos públicos. Esto es una cosa que yo en parte no comparto, pero evidentemente sería muy matizable en según qué situación. ¿De acuerdo? Si lo que se quiere conseguir es un negocio, pues evidentemente las consellerías y las administraciones no te van a facilitar subvenciones para hacerlo, pero no te van a impedir que lo hagas tampoco. ¿De acuerdo? Yo también tengo la suerte de trabajar en un castillo que es propiedad privada, completamente. Y ahora mismo hay un salón para celebrar bodas, bautizos y comuniones. Quiero decir que podríamos estar aquí todo el rato. Hay una casuística muy particular y sobre todo, por eso decía al principio que al margen de estar en la versión preliminar, tampoco quiero que la gente se asuste en un momento dado. ¿De acuerdo? No sé. Ya digo que si alguien tiene alguna cosa puntual específica y que quiere tratar en privado, la podemos hablar. Sempre puntualitzar, no vull que entrar tampoc a crear expectatives, ¿vale? Vull dir, com José David, però sí que és cert que veieu que molts municipis decideixen que les façanes del seu poble han d'estar pintades d'un determinat color o de 3-4 colors i l'Ajuntament directament treu ajudes per evitar les façanes d'aquests colors. Vull dir, és evident que tots els que estem, suposo que en la línia de per primera volta en la història també, donar el valor al fan, recuperar la memòria del fan i tots estem molt contents o en certa manera esperançats d'això. Per això, en certa manera, té un cost, entre cometes, per als propietaris, però això no lleva que independentment de que la conselleria no tingui ajudes, de que l'Ajuntament, per interès nostres, i si nosaltres en la política podem recuperar la memòria del fan, en certa manera també tindrem que disposar d'ajudes. No dic que ho farem ja, nosaltres també estem governant en minoria i les coses s'han de debatre i s'han de parlar i tal, però no crec que ningú tingui ningú problema en millor destinar una línia pressupostària de pressupost a donar ajudes per a projectes de restauració o de rehabilitació de diferents elements, o que és una cosa normal i notar en qualsevol altre poble que donen ajudes per a pintar façanes. Són vies. Sí, es cierto, incluso existen municipios donde a mí me ha tocado trabajar, donde hay ayudas directas, no en valor económico directo, o sea, no hay valor económico, pero aparte de valor fiscal, existe la posibilidad de que el ayuntamiento te incorpore los técnicos necesarios para redactarte ese proyecto que necesitas o para hacerte la intervención. Digo, esto pasa en ciudades más grandes, evidentemente. Pero bueno, hay bonificaciones en el IBI, hay bonificaciones en los impuestos, se puede hacer un poco de todo. Como dice Ignasi, evidentemente esto no va a ser mañana y tampoco hay que crear expectativas, pero se trabaja en esa voluntad. En la S12, que és zona terciària, què es pot edificar ahí? Vam comentar que hi ha unes naves allà i tal, però no vol dir que s'hagi obrit tota la S12 de naves? A veure, què es pot edificar a nivell d'usos o a nivell de tipologies? Però pregunta a nivell de tipologia. A veure,
Nosaltres hem fet en l'estudi de paisatge una proposta per a que això pugui encaixar d'una determinada manera, perquè és un lloc bastant significatiu en quant a les vistes i tot això. És a dir, hem fet un suggeriment que ens ve de l'estudi de paisatge que sigui respectuós en això, per a que no pugui ser una cosa molt agressiva, perquè al final és la imatge que tindrem d'Orba des de la carretera, que és molt important. I en aquest sentit, ara quan passem al segon escaló, veurem que tenim una visualització feta de lo que creguem que podia ser per a encaixar aquest terciari o aquest comercial i poder solucionar també ja l'existència feta com a cosa certa de 3 naves que n'hi ha allí. Jo penso que tots els cossos que no hi ha naves és un dels millors puestos del poble per a poder fer zones residencials, perquè els plans... Anem a veure. Jo li he contestat a nivell de tipologia. A nivell d'usos, clar, estem dient que és l'ús terciari, l'ús en aquest sentit. Per què? Perquè ja s'ha iniciat això, no és l'ús residencial. El que sí que intentarem és que a nivell de tipologia es controli aquest producte per a que siga un ús que no siga conflictiu en la població i que siga una imatge coherent en el que estem nosaltres analitzant en l'estudi de paisatge. Això, vostè pensa que podria ser residencial. Mira, nosaltres hem vam pensar, és una proposta i una idea, ¿vale? Com que estàvem comentant que ens agradaria que la carretera que passa per Orba sigui una carretera escènica, és a dir, que sigui atractiva i que convide la gent quan passa per Orba a entrar al poble d'Orba, a fer-se la paraeta. Nosaltres vam pensar en algo, vam pensar a veure experiències i coses que hi ha en altres pobles, no? I vam pensar, bueno, ja que la qüestió residencial s'aparca i pensem en donar un ús més terciari, pensant en hostaleria, restauració, serveis, i que les parts més de naus industrials se'n vagin a l'S4, sinó que siga un terciari més... Doncs, per exemple, estàvem pensant en la carretera. Doncs mira, teníem un exemple que no sé si és el que més us agrada, podem canviar-ho, però per exemple estàvem pensant en el centre comercial que s'ha fet en la Teulera en Xaló. Quan tu vas per Xaló, al costat d'uns arbres i tota una zona verda, al costat del riu, des que arranca la discoteca tallerina, hi ha una cooperativa d'una bodega, n'hi ha 2 cases antigues que li donen tipisme i li donen tradició, i després n'hi ha un centre comercial que no és que sigui una meravella, però té 2 altures, coberta en teula, té les arcades que fan reminiscència del que és un riurau, i no és una caixa de sabates, un centre dur comercial derivat d'una gran factoria que te ve tipotat. No, pensaven en algo de ese tipo, ¿no? Algo que quan tu passes per Orba digues, che, vaig a parar-me, vaig a comprar no sé quantos, així fan algo autèntic, així venen fang, vaig a prendre un cafenet i vaig a estar a gust mirant el hito paisatgístic del castell, prendre un cafè mirant a aquest paisatge, que per cert, si se construïra es perdria. No seria el mateix, tindre una vista lliure que tenir una vista artificial i construïda. Aquesta és una aposta, no tinguem... Clar, una altra qüestió que sí que he comentat, darrere hi ha uns xalets, darrere d'ell hi ha uns xalets, doncs hagués de mirar un poquet l'altura cornisa d'aquestes naus que puguen vindre per a que el que es fique davant no bloquegi les vistes dels xalets que n'hi ha darrere d'aquest sector. Són qüestions de detall, però sí que l'aposta en aquest terciari és que sigui una zona que convide a diversificar el turisme, diversificar l'economia, que la gent pugui parar-se, que tingui una contemplació cap al paisatge valuós com és el castell i que generi una economia que vagi més enllà de treure les naus del poble. Tindrem per un costat l'economia pròpiament de les naus en el CS4 i podríem, vaig a parlar en condicional, podríem parlar d'una arquitectura amable que convida a fer una paraeta i disfrutar d'una zona que té un potencial. I que aquesta carretera siga escènica, siga potencialment, visualment atractiva per a parar-se. No que això es convertisca en una circunvalació ràpida i que la gent passi de llarg per Orba. Que paren en Orba, que vagin la gent a fer les compres a Orba, la gent que té que vindre dels pobles de l'interior, que
Digue'ns, I aquesta és la idea. Podem discutir-la, no? A mi m'agradaria més que foren cases, no? Vull que torne la S1 tal com estava bé. Això és simplement també atenent a qüestions ja parlar de sanitat de participació i quina era la idea de la gent, no? I la idea és diversificar l'economia i la producció local. Entonces, si tenim unes empreses que es dediquen a unes coses que estan dins del poble, així es dedica a materials de construcció, altres es dediquen a distribució de peleteria, però això no convida a parar. Això es convertiria en un punt de càrrega i descàrrega, si ho convertirem en un industrial, en un punt de càrrega i descàrrega sense més valor afegit. Estem parlant de diversificar l'economia, fer un terciari net, fer un terciari atractiu, un terciari que pugui deixar certes economies en el poble, amb unes arquitectures amables, no fer una caixa de sabates. És a dir, agarrar una inspiració de la nostra arquitectura més tradicional i intentar donar-li i que tingui algun inversor i que es faci un immoble i que faci alguna cosa atractiu. Però bueno, són idees, Sobre parcel·les sí que algú pot fer. Àngel? La part de dalt, que està més prop al poble, no hauria de tindre el mateix tractament que aquesta que se'ns diga, perquè també està a la carretera, que també està més pròxim al poble i ha de ser més terciària que purament la S4. Aquesta part de dalt devia ser més terciària que la part de dalt. Nosaltres hem dit magatzem industrial, però bueno, és aquesta idea. I al final també la idea és intentar que les altures siguin molt comedides en el sentit de que la urbanització que n'hi ha, que efectivament està a cota més alta, però encara interessa i la visió eixa siga en aquest sentit. I en l'Arle també ens adona aquesta situació perquè afortunadament el Monticle, que és on estan els xalets, està a cota bastant més alta que la cota de les naus existents ara i en el futur. Això és la part baixa. La part baixa sí que hi havia naus i això ja pot ser més industrial, però la part més alta, més tot així, pareix que havia de ser més terciari. Sí. Aquesta és la idea. Un poc el que ha dit el meu company va en aquesta línia. I una segona pregunta, perdona. El vial projectat d'Orbeta per la font i zona rotonda, queda estrangulada en el seu pas per Orbeta o empalma per eixir cap avall, cap a Benidorm? Em pareix que no diga continuïtat. Tu guardes la rotonda a l'escola, creues el barranc, empalmes just en el punt d'intersecció on està el camí dels Massils, que puja cap allà, vale? El camí dels Massils, que ara dona accés únicament exclusiu als veïns dels Massils i al xalet de vent, s'amplia, està un vial i després es planteja un borde per fora d'Orbeta, per darrere el que eren els cavalls, el picadero, i ja sí que entenem que n'hi ha proposat una zona de pàrquing per a Orbeta, on estan els burros ara del Rumbo, travessa per davant dels bungalows. Ahí no s'especularà, però això requereix una gestió de mobilitat. Si tu lleves els cotxes que n'hi ha aparcats ara, perquè si tenen un pàrquing ja n'hi ha 2 carrils directament. I ahí fins a l'altra rotonda. El problema ara que Orbeta és un problema de pàrquing, però que esperem es pugui solventar en este blau dels ponis del Rumbo i en l'altre blau que ja funciona com a pàrquing a voltes. El que comentaves, jo vull que entengueu també que estem en un estructural, vull dir que no entrem en el detall. Les línies sí que són clares, i això ho ha explicat molt bé José Vicente. No sabem quines construccions aniran ahí, però sí que sabem i tenim molt clar que no volen que això es converteixi en un polígon industrial de naus seguides, perquè, vull dir, per un costat, l'argumentari de les visuals del Castellet es perd i no volem que sigui així, i després, per l'altre costat, potser així no es veu tan clar, però després a nivell de detall hi ha 1000 actuacions d'integració del paisatge. Així ja tens un vial i tens un vial de desborde que són la zona d'aparcaments. Al que tu li col·loques després una espècie de zona verda davant o un set o alguna cosa, pots camuflar determinades coses. Però sí que és la voluntat que les naus majoritàriament se'n vagin així baix i quan més cap amunt estiguis, quan més cap al mas te'n vagis, en certa manera es pugui fer un terciari més suau.
però en qualsevol cas estem plantejant un industrial d'indústria de pes. Estem plantejant, nosaltres hem fet el pla general pensant en les indústries o en les empreses que n'hi ha ara en el municipi. No volem que vingui ninguna cementera o ninguna història rara a ser. Són inocuos, les zones industrials. Sí, el ambiental diu que, bueno, falta de concretar-se un poquet més avant en el mateix document de planejament, que això està un poquet aparcat, però se prendrà la tipologia contaminant de les naus serà mínima, nul·la. És a dir, terciarinet. A mi no m'agrada el tema empresarial, jo parlo d'un parc empresarial, més que parlar d'una zona industrial pròpiament dita. Jo parlaria d'una deslocalització de negocis que estan dins del poble de gran tamany, que no contaminen cap, bueno, materials de construcció sí que són de rostar, però no tenen infiltracions al subsol, simplement es poden... Però estem parlant d'empreses que no contaminen el medi ambient. Per la qual cosa, aquesta és la idea. Falta per concretar la qualificació de l'activitat, si serà molesta, insalubre, nociva, peligrosa, en quin grau. Però bueno. Luis, ahora pasemos a... Ha sucedido mucho y muchas de las intervenciones han tenido que ver con que la gente quiere saber qué va a pasar en cada unidad de actuación y cada sector, lo cual es normal, ¿no? Entonces, ahí es mi pregunta. No sé el plan, que es lo que pretende hacer, el plan general pormenorizado, a qué nivel de detalle va a presentar esas zonas, esos sectores, las unidades de actuación, o de ejecución, perdón, porque no es lo mismo que sigan siendo unas manchas donde aquí se puede hacer tal y cual y hay coeficientes, o sea, se puede edificar tantas viviendas pero sin dar ningún tipo de diseño ni de estudio de volumen ni de nada,